que han començat a collir ja les primeres mandarines i anem a contar-ho. Ves? Perquè ahí està Roberto, que ell va contar-te-ho tot. I Déu si xarra, Carolina, tu! Yeah! Bon dia. Com va la cosa? Què collons estàs fent, a veure? Pues estem així començant collint les primeres mandarines, en la salsuma primerenca. Salsuma primerenca. Uns oquitxos. Oquitxo. A veure, a mi, perdona, jo és que... La veritat que es diu oquitxos s'envien cap a l'estranger, Bèlgica, Anglaterra, França. Vos is bé de preu, tota esta El faena? preu no acompanya massa perquè estan pagant-se sobre 3,60 € la roba, que són 12 quilos i mig, 13. Damunt, per a l'amo del tros, li costa molt de diners mantenir el bancal. Que l'aigua, bonos, sulfatades i que no estiguin solejades, que no estiguin picades a la mosca, que ara de la pluja també Mira, veus? mos evaden, tot això és pèrdua per a l'home del tros. Com es cullen les collitxos? És difícil de dir, eh? Com es cullen les collitxos? Es diuen No, collitxos? uquitxo. Uquitxo. Com es cullen les uquitxo? De vista no tenen massa bon aspecte. Clar, estan dolces per dins, Estan dolces. no?